tots. Bon dia, senyor rector. Volia parlar-vos d'un tema molt recent, tan recent que portem arrastrant des de ja fa un any. Com a representant de la Facultat de Filosofia i Ciències de l'Educació, estic en deute amb els meus companys i companyes i em veig l'obligació d'exposar la nostra preocupació. La meva promoció és la primera promoció d'Educació Social al nou pla d'estudis. La nostra titulació requereix unes infraestructures que ens permeten desplaçar-nos per l'aula i agrupar-nos per portar avant amb la major qualitat possible el nostre aprenentatge. Bolònia ja no deixa marge que això sigui una opció. De fet, s'ha convertit en una obligació i les aules a les que són destinats ens impedeixen, tant a nosaltres com als nostres professors, portar a terme amb normalitat les classes de la millor manera possible. Per què estem molt soterrani amb unes infraestructures pròpies del plantil? Per què nosaltres no tenim la possibilitat d'optimitzar el nostre aprenentatge? Des d'ací i en nom de tots els estudiants de la titulació, tant els actuals com els futurs, demanar-li a l'encarregat de les infraestructures del rectorat una explicació i una possible solució al nostre problema. Moltes gràcies.